Perseritos, boníssims, una bossa sencera. Era un dels objectius del viatge. Primer objectiu, complet. Equipo Percebeiro, Percebeiro, Percebeiro. Ara falta arribar a Cabrús, segon objectiu. Ja per fer... Bueno, falta un que és menjar-se. Ah, bueno, això també, a veure com el fem. Tenia una cassoleta recent comprada al Mercadillo de Seguirà. Serà molt de Seguirà. Pues esto, que anem a sopar. A dinar, a dinar, a dinar. Adéu.